Hola i benvinguts altra volta al programa Raonem. Hem tornat a dur al nostre amic Vicent Nogueroles, el president de la Federació de Penyes de Bous al Carrer. Bona vesprada, Vicent, altra volta. Bueno, pues l'altra entrevista va ser interessant i productiva, però hi ha una qüestió que se queda un poc en l'aire, que era la qüestió política, com ho veu en l'actualitat, el recolzament o no recolzament de les administracions públiques. Hi ha diferència entre la Generalitat i ajuntaments. Conta-nos, per favor. Bueno, la problemàtica política dins del món del bou està, i és algo que no hauria de ser així. Al final, jo crec que la política deu d'estar al servici del ciutadà, del veí, del poble, de nosaltres, de les persones. Un polític té que estar al servici nostre, no nosaltres al servici del polític. I com marca la Constitució espanyola, i avui en dia tan de moda que està a parlar de llibertat, de democràcia, de drets, però de tots és que som valencians, n'hi ha certes problemàtiques que no coincideixen en aquesta forma de veure la vida avui en dia. I això estem patint-ho dins del món del bou. Dins de les administracions valencianes tenim de tot. Nosaltres tenim relació molt cordial amb pràcticament tots els partits polítics. Pràcticament tots, perquè n'hi ha, per exemple, en Podemos no tenim ni relació bona ni roïn, no tenim relació. I no és perquè no ho hem intentat. Hem intentat ficar en contacte amb ells moltes vegades per fer-los veure que la gent del bou és gent normal, com ells, no són diferents, però no, ells rehúsen a tindre aquests encontres amb nosaltres, a intercanviar impressions, rehúsen, no volen saber res de nosaltres, i després n'hi ha un altre partit, com és Compromís, que fixa't que això sí que me dol, perquè és un dels principals partits que parla de diferents sensibilitats en la societat valenciana, de que ells aglutinen a molta gent en una diversitat d'idees molt grans. La gent del bou també és gent d'una diversitat d'idees diferents i per tant tindrien que tindre cabuda dins de la seva manera d'entendre la societat valenciana. I això no està ocorrent. Dins de Compromís, llevant dels pobles, els pobles xicotets, els pobles on se celebren bous, on sí que els alcaldes tampoc t'he dit que se banyen molt en la defensa del bou, però no crec que se puguen atrevir a prohibir el bou. Però estan en la gent del poble, però després te tropetes en l'Ajuntament de València, on hi ha un alcalde que per molt que ho intentem ficar-se en contacte amb ell, que enviem recaus, perquè enviem recaus per a que ens atenga, per a intercanviar opinions, per a dir-li, oiga, però atenga, vostè per què va prohibir el bou embolat? Quina raó té? És que han prohibit una modalitat en València, com és el bou embolat, i no sabem encara per què. Sí, perquè n'hi ha maltracte. Bueno, és que la mateixa consejala, que és Glòria Tello, que diu que n'hi ha maltracte i per això prohibís el bou embolat, ha manat que s'esterilitzen una colònia de 10.000 gats en el centre de València, que és que els gats no tenen drets, els ha privat del seu sexe. Això no és maltrato? On està el límit del maltrato? I aquesta relació, poquet a poquet, se va deteriorant perquè nosaltres, els taurinos, també se fartem de que se mos ninguneche, que no se mos escolte, perquè al final som ciutadans com tots i paguem els nostres impostos i som una part molt potent de la societat valenciana i no se mos sent. Quan els partits polítics raoneu en ells, teniu un diàleg en ells, vos demanen d'alguna manera que s'adapteu a la nova societat, al respecte als animals, són flexibles, els dona el mateix, se tanquen en banda, com ho veus? No es donem opció a que ens demanen que se fiquem a l'actualitat. Som nosaltres, els taurinos, és que sense que ningú ens demani res, anem per davant i s'havem ficat a l'actualitat. Portem ja molts anys ficant-se a l'actualitat i ara mateix som nosaltres els que es demanem a l'administració perquè al final és el taurino, dins del sector, el sector taurino és molt gran, un sector on hi ha professionals, on hi ha aficionats, un sector on hi ha diversos palos que tocar i són ells mateixa
És que ens diuen la Federació de Penyes, tenim que millorar això, tenim que millorar l'altre, tenim que veure això. Els propis aficionats i penyistes, després d'un any d'experiències, som els que plasmem a l'administració per l'any que ve anem a avançar en això, anem a avançar en l'altre. Per tant, estem ficant-li-ho fàcil a l'administració. L'administració que vol treballar amb nosaltres. La part de l'administració que no vol treballar amb nosaltres, ahí és difícil d'entrar, però també tenen un problema. El problema és que nosaltres no s'anem a deixar avassallar. Molt bé. Podries posar algun exemple concret per a la gent que li agrada el món del bou o el desconeix? Pues sí, mira, temps darrere, l'any passat, se ens demanà o acordarem una sèrie de mesures en l'únic objectiu d'avançar, tratar el benestar animal, tratar la seguretat de les persones, importantíssim. I som nosaltres els que plantejarem una sèrie de mesures per a incluir-les dins del decret. I aquest mateix decret el va parar Compromís. El decret està parat i no se va aprovar. Nosaltres ja no anem a manejar més fils, ja treballarem durant 2 anys en una sèrie de medides que du molt de treball darrere, treball que farem nosaltres, els aficionats, per a que després el que t'ho ha demanat que ho facis t'ho apare, aquest xuem així. Aquest xuem així. Bueno, a lo que xuen és polític sempre. Fins ací este interessant vídeo de Raonem i per a la pròxima tractarem de dur alguna altra personalitat de la cultura valenciana. Moltes gràcies.